Périscopi sur France Bleu Roussillon. Sébastien Girard. Els humans sem una bestiola excepcional. Sem capaços de posar peu a la lluna i al mateix temps de pixar dins de l'aigua potable. L'aigua és al centre de moltes preocupacions. Fa molts anys ara que patim regularment secades i que la prefectura decreta mesures de restriccions. Nicolás García, bon dia. Bon dia. Primer vicepresident del Consell Departamental, encarregat d'aquest dossier tan important. La primera pregunta seria on estem ara del context? És un problema inquietant, urgent? Les deux, mon comandant, els dos. És inquietant i és urgent i avui no hem sortit del moment de la secada. Vull dir, no plou. No plou, són pas les 4 gotes que cau al Vallespir a Cerdanya que no arriben ni aquí i aquí no plou. Doncs sí, tenim el problema avui, som encara en alerta renforcée, el que vol dir que gairebé ningú, a part dels pagesos amb molta atenció, no pot regar i l'aigua no pot servir altra cosa que aigua potable que per beure. Doncs la situació és molt greu i sobretot el que s'ha de tenir al cap és que d'una situació que abans era excepcional, ara ve la regla. Abans era l'excepció i ara és i serà la regla. O sigui que cada any, o gairebé cada any, estarem a situacions així. No s'ha de perdre de vista que el primer arrêté sécheresse ha sigut pres el mes de febrer. Això no és excepcional. El mes de febrer normalment plou. És una situació que sembla inaguantable. És a dir, d'on pot venir la solució? Hi ha una clau a estirar? Sí, el que emprenya més, tinc ganes de dir, és que en el nostre departament tenim aigua. La gestionem molt malament, però tenim mitjans de tenir aigua. Tenim 3 o 4 rius, tenim les dues capes. És excepcional a Occitània. Tenim la capa superficial, el quaternari, i la capa profunda, el Pliocene. I a més tenim els barratges, que són els pantans, que són sobre 2 rius importants, i a Vilanova, el lac de Vilanova, i el Carç de Corbière. Vull dir, tenim aigua, però la gestionem molt malament. I la gestionem tan malament que al final ens arribarà com els altres que en tenen pas. O sigui, que hi ha restriccions i ara és el moment de fer quelcom i junts hem de trobar... Hi ha solucions, s'han de trobar solucions, diners i solucions. És a dir, que això passa per una entesa general, transversal? Sí, és per això que la presidenta del departament, i apoyo aquesta demanda, naturalment, ha demanat un comitè departamental de l'eau que es faci de seguit, perquè podem pas ara, perquè cauran 4 gotes, oblidar el que ha passat i esperar que l'any que ve plogui una mica més i que el prefet sigui una mica més bo, una mica més dolent. Bueno, podem pas fer això, és irresponsable. Sabem que ara serà la regla, aquest clima, i doncs hem de fer el que cal ara perquè hi ha solucions. Hem de gestionar l'aigua potable junts, hem de gestionar l'aigua de pluja junts, a veure si se poden fer reserves, estocatges per la pagesia. Bueno, hi ha solucions, moltes solucions i molta gent que en porten. Hem d'anar ensemble a arreglar el problema. La solució és la dansa de la pluja o reduir el consum de l'aigua? No, s'ha de reduir el consum de l'aigua. És clar, s'ha de reduir el consum de l'aigua. Que ningú imagini que jo dic això perquè es pot consumir aigua. No. S'ha de reduir. La primera aigua que no es gasta és la que no se gasta, vull dir. Però ens cal 20 milions de metres cúbics d'aquí 2050. Els tenim tranquil·lament, 4 o 5 milions d'estalvis, 4 o 5 milions al lac de Vilanova, les capes quaternàries superficials les podem millor explotar, i el Carç de Corbière les tenim. El que passa que hem de fer viatjar l'aigua. L'aigua ha de viatjar, i doncs per viatjar el secret és aquest. T'has d'imaginar, per dir-ho així, un mando central en dir, aquí falta aigua a l'estiu, aquí en tenim, la portem, i per això s'ha de fer un mallatge, s'ha de lligar, totes les tuberies s'han de lligar, per dir-ho així simplement, i per això cal una entesa entre totes les entitats polítiques. I de moment no hi és i hi treballem, jo hi treballo en tot cas.